bloc Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem de La carpeta és blava, de l'Adrià Pujol i Cruells, publicat per l'Abreu Edicions. En aquesta mena d'assaig, una suposada conversa entre en Joaquim, que és un arquitecte barceloní que recentment s'ha traslladat a viure a l'Empordà, i l'autor mateix del llibre, ens obre les portes a un món que potser molta gent desconeix, que és l'art del collonament. Collonar és, com si diguéssim, enfotre's del mort i del qui vetlla, que és una tradició prou nostrada i que, segons sosté el mateix Adrià Pujol, és considerat esport olímpic a les terres de l'Empordà. A La carpeta és blava es parla de l'humor centrant-se, sobretot amb aquesta tradició a la qual estem tots exposats, més o menys, i posa exemples de com collonar correctament, barrejades amb la teoria de l'art de riure's de tothom de manera més o menys explícita. De fet, sosté el mateix Adrià Pujol que moltes vegades la persona collonada no s'adona que l'estan collonant fins que ha passat una estona i ha reflexionat sobre allò que li ha dit el seu acompanyant. No! Malgrat que no sigui una novel·la, segons el mateix autor, les reflexions sobre l'art de collonar apareixen en aquesta conversa que dèiem entre l'arquitecte i l'autor en una llarga nit d'insomni entre cervesa, sonsos i altres menges en què l'autor explica al nouvingut empordanès les claus d'aquest humor malparit que aplica, de fet, amb severitat en el seu company de fatigues. D'altra banda, si us ha agradat aquesta ressenya, us convido a que feu m'agrada en el vídeo, que us subscriviu al meu canal o que deixeu algun comentari dient si us ha agradat o no us ha agradat, si us agradaria llegir el llibre. Entre tots els que ho feu, sortejarem aquest exemplar d'honor de poble a poble d'un tal Jordi Romeu Querol. Moltes gràcies.